Els parlem també de les celebracions a Badalona de l'11 de setembre, on les tres forces polítiques de l'oposició a l'Ajuntament de Badalona es van unir diumenge en una ofrena floral alternativa durant la celebració de la Diada Nacional de Catalunya. El Partit Popular, encapçalat pel seu líder, Xavier García Albiol, també va fer l'ofrena floral com a força política, tot plegat en una jornada marcada per la crispació política i també per la sentència del Tribunal Superior de Justícia contra el model d'immersió lingüística. Els primers que van fer l'ofrena floral va ser l'oposició d'una banda i l'entitat Òmnium Cultural de l'altra. Tot seguit, el Partit Popular, que participava després de 10 anys d'absència als actes de la Diada, ho feia entre escridassades. L'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, va voler destacar que la Diada ha estat organitzada, com en els darrers anys, pel propi Ajuntament i que l'ofrena institucional s'ha suspès per la manca de participació dels tres partits a l'oposició. L'ofrena floral de l'Ajuntament, com a Ajuntament, no s'ha pogut realitzar és perquè el Convergència i Unió, Partit Socialista, Iniciativa per Catalunya no han acceptat la proposta de l'alcalde de respectar la llei i que a Badalona, al igual que passa a Hospitalet, a Barcelona o a Cornellà, es respecti la llei i no es toqui cap bandera. Els partits polítics que han decidit boicotejar l'acte institucional si és el que estaven buscant. Recordem que l'alcalde de Badalona, García Albiol, anunciava divendres l'anul·lació d'una part de l'acte institucional arran de la negativa dels partits de l'oposició de participar-hi. Durant la jornada de diumenge i de sorpresa, els 16 regidors a l'oposició, Partit Socialista, Convergència i Iniciativa, se sumaven en una ofrena floral conjunta. El senyor Albiol avui ha estat 25 minuts comptats fent aquesta ofrena i ha tingut que sortir per cames i em sembla que ja és la tercera o quarta vegada que des que és alcalde en 100 dies té que marxar perquè la gent l'esbronca, el persegueix i se'n té que anar amb el cotxe oficial cuita corrents amb un dia com avui enmig de la Diada Nacional de Catalunya. Un alcalde de buscar sumar no ha sumat i té una resposta d'una oposició que les vegades que calgui, nosaltres ho hem dit sempre, doncs votaran en comú en allò que creiem oportú, però en el fons penso que l'alcalde s'ha equivocat i ha aconseguit de veritat l'efecte contrari del que buscava. Hem revitalitzat la Diada gràcies als errors d'aquest alcalde. Valoro molt positivament l'esforç que han fet els tres grups de l'oposició per deixar de banda els lògics matisos que tenim de diferències per anar junts amb un acte com aquest, que creiem que per sobre de tot està el respecte a una diada nacional, a un país i a una ciutat. Entre les entitats que van fer les seves ofrenes, el monòlit als caiguts del 1714, Òmnium Cultural va reivindicar l'ús del català i va tenir també unes paraules per a García Albiol. És difícil de fer valoracions. Aquest senyor, de moment, és l'alcalde de Badalona i, per tant, doncs, té tot el dret a venir a fer l'ofrena. Tant de bo se li encomani una mica de la catalanitat en fer aquesta ofrena. Mentre a la plaça de la Plana es vivien moments tensos, a la plaça de la Vila la bandera espanyola onejava al costat de la catalana, l'europea i la badalonina al capdamunt de la façana de l'Ajuntament. I Òmnium Cultural i la Comissió 11 de setembre van fer un pas endavant i també van voler commemorar la Diada Nacional de Catalunya. Ho van fer la nit de dissabte en uns programes que van combinar la recreació històrica, la reivindicació i la commemoració. Mig miler de badalonins no s'ho van voler perdre. Són els badalonins que el 10 de setembre del 1714 van fer-se a la mar per ajudar els barcelonins que patien el setge de les tropes castellanes. Es tracta de la recreació històrica que va explicar als veïns de la ciutat com es va viure a Badalona els fets que commemora la Diada, tot precedit per l'explicació de l'historiador Joan Rosàs. Hem apostat perquè des d'Òmnium tenim molt clara una cosa, que la Diada Nacional el que volem és combinar diverses coses, la memòria històrica, la reivindicació i la commemoració, i per tant aquest espectacle teatralitzat que hem anomenat Trencant Setges, el que hem volgut mostrar és quin paper van tenir els badalonins l'any 1714, com van ajudar a trencar el setge dels barcelonins que estaven lluitant, que tenien setge per culpa de les tropes de Felip V, les tropes castellanes. Alhora, a la plaça dels Països Catalans, a la Comissió 11 de setembre iniciava la marxa de torxes fins a la plaça de la Plana, on juntament amb altres entitats culturals van fer l'ofrena floral i la lectura d'un manifest reivindicatiu. A veure, aquest manifest el que hem volgut reivindicar una mica és, per una banda, el dret que té el poble català a l'autodeterminació, per altra banda, el paper que ha de jugar i que de fet juga Badalona en aquesta construcció de país,
i també el lligam irrenunciable que hi ha entre els drets nacionals i els drets socials del poble català. Una commemoració popular, participativa i reivindicativa de la Diada per part de la societat civil i les entitats culturals de la ciutat, que finalitzava amb el cant dels segadors davant del monòlit que es troba a la plaça de la Plana.